Pas endavant en la lluita contra la violència vicària, la que un home exerceix sobre una dona a través dels seus fills. La Generalitat ha aprovat un decret llei per afrontar específicament aquest tipus de violència. Rosa Taboada, en què consisteix? Un decret llei que entra en vigor avui mateix i que talla de socarrel la relació entre els menors i els seus progenitors maltractadors. Així doncs, quan hi hagi indicis fonamentats de violència masclista, els pares tindran prohibida l'estada, la visita i la comunicació amb els seus fills. Això, de fet, ja ho podia decidir un jutge, però a partir d'ara serà d'obligat compliment. I què vol dir o què s'entén per indicis fonamentats? Doncs que hi hagi denúncia de fills, fiscalia o bé un procés judicial obert. La mesura té caràcter retroactiu si es demana la revisió del cas a partir d'avui mateix. I una dada que ha donat la mateixa consellera Ciuró. Segons el Consell General del Poder Judicial, en el que va d'any a l'estat espanyol ja hi ha hagut 5 casos de menors assassinats a mans dels seus pares, un dels quals a Catalunya. Els pares, com els deia, amb indicis fonamentats d'haver comès actes de violència familiar o masclista, tindran prohibides les estades, les visites i les comunicacions amb els seus fills i filles. Tot plegat amb una única finalitat: donar la màxima prioritat a protegir la vida, a protegir la seguretat dels infants i dels joves,